Hola, què tal? Com anem? Benvinguts un dia més a l'Obert per Vacances, el programa d'estiu de Canal Blau. Un programa que avui començarà parlant de ciència. Parlarem dels ecosistemes marins i ho farem a través d'un projecte que, on participa el grup Sarti de l'Observatori Opsí i la Universitat Politècnica de Vilanova i la Geltrú. Ara, de seguida, us expliquem en què consisteix aquest projecte, però avui també us avanço que parlarem de Festa Major. Ahir en parlàvem amb l'alcaldessa, avui descobrirem un dels actes que s'han organitzat per aquesta Festa Major. Però ho farem a la segona part del programa, per tant, estigueu atents al programa d'avui. Com dèiem, parlarem de ciència i ho fem acompanyats d'en Daniel Toma, professor investigador de la Universitat Politècnica de Catalunya. Daniel, bona tarda. Hola, bona tarda. Estem parlant del projecte PLOM. Exacte. Jo m'estava esperant perquè tu ho expliquessis, perquè qui té totes les dades ets tu, per tant, explica'ns una miqueta en què consisteix. Sí, aquest projecte PLOM és un projecte on participem amb un conjunt d'universitats, com la Universitat de Girona, Universitat Politècnica de Madrid, Institut de Ciències del Mar, Universitat d'Islas Balears i també una empresa privada que es diu IAICUA Robotics, i tot aquest conjunt de partners que hem proposat aquest projecte com una plataforma de monitoratge dels ecosistemes marins de llarga duració. Val. És a dir, és un conjunt de tecnologia que s'està preparant perquè sigui un nou sistema de monitorització durant un temps llarg dels ecosistemes marins, especialment ecosistemes bèntics. Val. Perquè sí que els ecosistemes que són més en superfície s'estan fent uns monitoratges més diversos i més avançats, però el món bèntic no està tan bé cobert de la tecnologia que està actualment s'està actualment utilitzant. I per això nosaltres hem vingut amb aquesta proposta d'una nova plataforma que consisteix en observatoris fixes que s'anomenen landers, que estan fixats en uns punts d'interès, i vehicles mòbils que es mou durant tot el temps que es fa monitoratge al fons marí i agafa dades d'imatges òptics, també imatges acústiques, també paràmetres físics del mar i tot el que interessa als científics biològics, biòlegs, que els necessita per tenir una informació més detallada dels indicadors ecològics del fons. Per tant, es tracta d'un projecte que servirà d'alguna manera per estudiar tot allò que passa al fons del mar, i vosaltres contribuïu d'aquesta manera, no?, amb el disseny de la fabricació dels landers. Sí. Nosaltres, com a dins del consorci, tenim la responsabilitat de dissenyar i fabricar aquests dispositius que s'anomenen landers, que són uns observatoris autònoms. Val. És a dir, no tenen una connexió permanent amb els centres de terra, com l'Observatori Opsí, que sí que el tenim cablejat. Aquests són autònoms, es desplega en fons marins amb vaixells tant científics com també vaixells com de tipus de pesca, perquè ens interessa que aquesta tecnologia sigui econòmica. Això és molt important perquè si és assequible es fa servir, si no acaba sent molt prohibitiva per fer investigacions de llarga durada. I aquests landers, la idea és que es deixa anar en punts on ens interessa fer monitoratge de llarga durada i serveix com a punt també de referència per als vehicles submarins que es mou lliurement al fons marí. Per tant, hi haurà aquestes estacions fixes, que de fet ara m'ho explicaràs, però ja estan al fons del mar, ja les heu col·locat. Exacte. Al fons del mar. Sí. I també hi haurà vehicles submarins, una mena de robots, que Exacte. Recolliran dades tant de superfície, no?, suposo, com del fons, no? En principi, n'hi ha dos tipus de vehicles. Algun en superfície que ens fa per dir això, de connexió, una connexió no en temps real, però quasi temps real, amb terra, i aquest sí que es mou només en superfície, i amb comunicació acústica parla amb el vehicle que es mou, aquests vehicles que es mou només en la zona bèntica, és a dir, a profunditats de 500 metres durant un temps, i aquests no pugen, només es queda ahir fent una reconstrucció de tota l'àrea
al costat dels Landers, és a dir, una àrea important que cada dia es fa uns trajectes per veure com quines espècies n'hi ha ahir, com es desenvolupa les espècies durant el temps que es fa el monitoratge. També és important el fons marí, a veure com es recupera després de... Si és un fons que abans s'ha fet pesca de rastre, sí. Ara és important veure si després d'un temps es recupera i com es recupera. I tot això es fa amb captació d'imatges en temps dels vehicles, en temps que es fa aquests trajectes, però també dels landers, que sí que són observatoris fixes, que la diferència amb els landers és que no es mou, però agafa dades a molt més alta freqüència i amb un període de temps molt més llarg. Estem parlant d'un projecte, si ho entes bé, que revolucionarà la forma d'estudiar el fons del mar. És a dir, fins ara necessitàvem persones al fons del mar per saber què és el que passava. Ara, amb aquestes màquines, no, ja no farem falta, no? Sí, en principi, el fons amb molta profundària es fa sempre més o menys amb màquines. La manera com es fa ara és o amb pesca, és a dir, fent pesca es treu material biològic, és a dir, espècies d'interès, i es fa un conteig després de quina és la quantitat que s'ha tret i tot això, però també es pot utilitzar vehicles que s'anomenen ROVs, és a dir, amb un vaixell grans, que sí que són molt costosos, es pot anar alguns dies i fer un monitoratge en alguns punts. Aquesta nova plataforma que hem propost i que estem ja desenvolupant, i com hem dit abans, ja està en la primera fase tenir-lo a l'aigua i fer un temps de monitoratge, veure com funciona. Aquest sistema serà econòmic i també ens permetrà fer un monitoratge de més llarga durada. Això és important perquè sempre amb els vaixells, per exemple, estem restringits amb les condicions meteorològiques, i, per exemple, a la pesca estàs fent un impacte sobre el medi. És a dir, si tu faig una pesca per fer un conteig de les espècies que n'hi ha, impactes el medi. Amb aquesta nova tecnologia és totalment sense tenir un impacte important sobre el medi, només és un impacte limitat perquè el vehicle es mou i pot generar algun flash lumínic per agafar les imatges o alguna comunicació acústica que en principi està fora dels rangs que pot disturbar els medis. Sí. I aquesta plataforma, Lander més vehicle, ens permet fer un monitoratge d'un període molt llarg de temps. Deies que ja estan col·locats al fons del mar. Com s'ha fet això? Com s'ha fet la immersió? En principi, el Lander l'hem col·locat amb un vaixell de pesca, utilitzant un sistema de release, és a dir, aquests landers els deixem caure en punts fixes amb una grua que es deixa el lander fins a pocs metres del fons, i després nosaltres amb un comanda acústic el deixem caure al fons, perquè ens interessa que abans de deixar-lo caure, mirem que el fons estigui en condicions, perquè ens interessa que el lander cau en alguna posició equilibrada, perquè també agafa imatges i agafa informació, i per això necessita que tingui un fons pla. I abans de deixar-lo caure, amb l'acústic release que fem servir per deixar-lo, tenim un sistema de càmera que veiem en temps real on és l'àrea on deixem el lander. I quan tenim clar que aquesta és una àrea que ens interessa i que també és una àrea que és propici per deixar-lo desplegat durant molt de temps, el deixem al fons, i després de setmana, mesos, depèn de la durada que es fa la investigació o l'observació en el lloc on interessa, es recupera. El procediment és el mateix. Ens envia un comanda i amb una comunicació acústica, sí, s'alibera un pes que té a baix i puja tot el lander amb tota la instrumentació, i d'aquesta manera nosaltres després podem recuperar tota la informació que hem tingut durant tot aquest temps que s'ha fet el monitoratge. Per tant, l'autonomia d'aquests aparells, estem parlant de setmanes i fins i tot de mesos, eh? Sí, tenim la projecció de treballar 6 mesos. 6 mesos, fent fotos cada 10 minuts
o si podem alargar-lo a un any cada mitja hora. Vale. Depèn, perquè tot és amb bateries, és a dir, tot és autònom, ha de treballar amb una eficiència molt important, perquè si no, no ens deixa, no ens permet treballar tant de temps, i totes les mesures es fan tenint en compte els requeriments del personal que investiga l'ecologia del medi, d'on està, i tenint en compte les restriccions tecnològiques que també tenim. I amb això intentem que fem el compromís de ser econòmic, tenir les restriccions tecnològiques i tenir en compte els requeriments dels científics. Hem fet aquest lander perquè duri entre 6 mesos i un any. Estem parlant d'un projecte pioner, és a dir, no sé si hi ha experiències similars a la resta del territori, s'ha fet algun experiment semblant? A la resta del territori podria dir que no. En el món, diferent que nosaltres, sí s'han fet d'una altra manera. Per exemple, n'hi ha observatoris que estan cablejats amb una boia en superfície i mateix pot treballar durant un any. Clar, aquests projectes són molt grossos, es fa servir vaixells molt importants, amb un cost molt elevat, per tant per desplegament, també per el manteniment. Nosaltres intentem que sigui amb vaixell d'oportunitat. És a dir, si es pot fer amb un vaixell de pesca, per exemple, involucrar aquest món, perquè al final també li interessa el món de pesca, que aquest entorn estigui ben controlat i que tenim una informació molt detallada de com podem millorar, perquè al final l'impacte el tindran ells, tenim més pesca i tenim més possibilitats de futur. I aquest sistema, com t'he dit, és molt compacte i en principi es pot fer servir vaixells d'oportunitats com un vaixell de pesca per recuperar fins i tot, si és proper a costa, es pot recuperar amb un vaixell petit, recreatiu fins i tot. El desplegament sí que és més important perquè s'ha de fer servir una grua, però la recuperació ha de ser molt, molt fàcil. I amb aquesta lògica hem dut a terme ara, per exemple, el primer prototip, i ja el tenim amb un parell senzill d'instrumentació perquè ens doni una informació de com funciona durant el temps que el tenim ara al costat de l'OPSI. Sí. L'OPSI és com un laboratori on nosaltres fiquem aquesta tecnologia per tenir-la monitoritzada i veure com funciona. Doncs tenim moltes ganes de conèixer una mica més sobre aquest projecte que s'està duent a terme, entre d'altres aquí a la costa de Vilanova. Seran uns mesos, fins i tot ens podem esperar un any per conèixer aquests resultats que des de la Universitat Politècnica doncs, també han col·laborat en el projecte PLOM. Daniel, ha estat un plaer parlar amb tu aquesta tarda. Gràcies per venir al programa i gràcies també per l'esforç. Gràcies per la invitació. Fins la propera.